simulen estar a una discussió que podria ser real. Ella interpreta el paper del cap d'una empresa que posa un cotxe a disposició dels empleats. Però són ells qui han d'acordar qui es queda al vehicle. Han d'introduir-se en el paper i valorar la millor opció perquè tots queden satisfets. Tienen que ponerse de acuerdo en a quién le corresponde el coche. Todos tienen un coche, unos los tienen viejo, otros lo tienen estropeado, otros lo usan más, otros lo usan menos y todos pues quisieran del coche nuevo. Entonces ahí están intentando buscar la solución. Solució per a un conflicte que no sempre s'ha d'interpretar com una cosa roïn. El curs busca precisament que aprenguen a resoldre'ls de manera amistosa. Hem de buscar solucions alternatives, tots lluitem per quedar-nos-lo i no pot ser, hem de buscar solucions alternatives que ens acontenti a tots d'alguna manera. Es tracta de fomentar les habilitats socials, que sàpien encarar conflictes d'una manera relaxada i trobar una resposta beneficiosa. No veure el conflicte com un problema, sinó com una oportunitat per millorar. Ara crec que anirà un poc millor de l'última pràctica. Hem donat un pas, clar, la primera situació sempre és nova, sempre és diferent. Suposo que ara ho aconseguirem resoldre i que algú se quede el cotxe. La resolució de conflictes mitjançant el diàleg és una habilitat que s'ha de treballar. Ara veuen a la pantalla com han actuat a cada situació per corregir el que cal millorar. Están tardando, es que somos novatos en esto de resolver conflictos. Entonces, bueno, es un cursito breve y de lo que se trata es de que entiendan la idea de resolver un conflicto y en ese sentido vamos entendiendo. És un curs dirigit principalment a monitors de temps lliure, però també hi ha mestres. Una ampliació de la formació que els pot ajudar davant de conflictes que es poden plantejar entre els xiquets. Somos todos educadores, entonces pues necesitamos conocer qué sienten los niños para poder ponerlos en su lugar y ayudarlos a que cada vez entren en relación de una forma más pacífica, más serena, más tranquila, más dialogante, etcétera, etcétera. Me apunta perquè me llamava l'atenció tratar aixina de xiquets i això, i com pues, també tinc relació en ells, participe en els juniors, entonces pues, el estar en ells te ajuda també en aquests cursets un poc. Lo que he après és la importància que té l'autodomini per a resoldre en un moment donat un determinat conflicte. En la mesura en què tu estàs més serè i més tranquil, pots afrontar-te millor a resoldre el conflicte que s'ha produït en un moment donat. Han estat 20 hores de formació durant 4 setmanes, un complement útil, sobretot per a aquells que treballen amb xiquets.